Ja fa 3 anys que els responsables de l'escola Alberic i Casas van apostar perquè el seu centre competís a la First Lego League. Forma part del projecte d'innovació que imparteixen i ho veuen com una oportunitat perquè els alumnes s'endinsin en la ciència de forma divulgativa i alhora treballin en equip. Al Departament d'Ensenyament hi ha diverses línies de projectes d'innovació i un dels projectes d'innovació és l'àmbit de les STEM. Per tant, nosaltres, com que som un centre que volem continuar innovant en temes de tecnologia, aprenentatge per projectes, matemàtiques, etc., doncs ens va semblar que era una bona idea fer un projecte globalitzat com aquest. Tots els alumnes del món que participen en la competició reben les mateixes instruccions. Enguany, per exemple, la temàtica que havien de treballar era l'aigua. A partir d'aquí han de desenvolupar un projecte científic i un altre de programació robòtica. Cada alumne té una tasca diferent en el procés. La meva tasca sobretot ha sigut programar el robot. El que costa és recordar-se exactament de la posició del robot. Jo he sigut constructora i ha consistit en construir totes les màquines perquè el robot pogués fer les missions. Jo era l'encarregada d'aprendre amb les instruccions de com funcionàvem les missions perquè el robot les fes. I les vaig tindre que estudiar totes i després als programadors els deia quines podien fer per aconseguir més punts. Cada una de les missions que han de complir amb els aparells que han construït tenen una puntuació diferent en funció de la dificultat. Durant la competició tenen 2 minuts i mig per fer el màxim de missions possibles. Són els alumnes els que han de decidir si fan missions més fàcils però que puntuen menys o si s'arrisquen a equivocar-se amb missions més complexes però de més puntuació. Primer, com que no en sabíem molt, vam començar per les missions més fàcils. Després ja vam anar pujant la dificultat per fer més punts. En total són 50 els alumnes de l'escola Alberic i Casas que han estat treballant en aquest projecte. Un grup de l'escola participarà aquest dissabte al concurs comarcal que es farà al Tecnoparc. D'aquí sortiran els 2 grups representants del territori a la First Lego League estatal.